favor. Per tant, crec que heu de posar l'okay com sempre. I avui, com sempre, escalfament, que m'heu dit que ja heu escalfat, però segur que només heu escalfat la llengua. Que t'hem enganyat una mica. Ai, això és la corona, no? Vale. Vale. Ai, corona, ara no et puc sentir. Vale. Escalfament. Avui, en comptes de dos, farem tres parts de força, perquè avui tampoc ballarem, sí? De nada, corona. I tornada a la calma, vale? Estiraments i s'acabó. Ja us dic, esteu castigats sense ballar perquè ningú em diu cançons. Llavors, quan em digueu cançons, posaré música. Per tant, toca pringar. Vale? Ja sabeu, jo no puc posar música. Si vosaltres podeu posar una miqueta de música de fons, us motivareu més. Si no, haureu d'escoltar-me tota l'estona, aquests 45 minuts, a mi. Vale? Vale. Ja sabeu, 10 moviments, 10 repeticions de cada moviment. I comencem amb braços endavant. Manoli, vens de la piscina? No sé si m'estén. Manoli? Digues. Vens de la piscina o què? Sí. Ah, vale, vale. Obre el tant. De 9 a 10. Com allà? Bé. Faig aguallint. Claro. Pujo, baixo. Vale, braços, estiro braços, faig cercles, endavant, aguanto aquí 10 segons, 5, 4, 3, 1, vaig enrere, segueixo cercles enrere, intento relaxar un espatlla, respirar, 5, 4, 3, 1, descanso, relaxo espatlles, vale, vinc aquí. Costat, costat. Em centro en només moure i rotar l'esquena, la columna. Si veig que em marejo, miro un punt fix endavant i em moc jo. Vale, anem aquí a fer passo de tumba. M'estiro. Estiro. 5, 4, 3, 2, 1, vale, el mateix però cap a baix, vaig a buscar cama contrària, quatre, tres, un, i fora. Començo amb braços damunt, aixeco genoll, 10 amb una cama, 10 amb l'altra. 5, 8, 9, 10 i canvio de cama. Conos. 4, nou i deu. Perfecto. Talons al cul. Primer una cama, després l'altra. Dos, uno. Genoll, pujo genoll i fem un cercle de dins al fora. Canvio de cama i fem 10 en total. 4, 5,
9, 10 i canvis. I ara estem fent de dins a fora, de fora endins i canvi de cama. 3, 4, 8, 9 i 10. Perfecte. Anem a les patades. Aquí fem 10 amb una cama, 10 amb l'altra. Som-hi. 3, 10 i canvio. Quatre. Deu, perfecte. Me'n vaig ara a flexiono i m'estiro. Sí? Flexiono i estiro. I m'estiro. Ja no hi ha molta i m'estiro. Perfecte. Em queden 5. 4. 1 més. I canvio. Canvio de cama. I m'estiro. Flexiono. M'estiro. Quatre. Cinc. Vale, aguanto 3 més. 2. 1 i fora. Ara em queda patada lateral. M'agafo d'un costat, faig 10 amb una cama, 10 amb l'altra. 5. 9. 10 i canvio. Altra cama. 3, 5, 6. Últim. 10 puntetes. Puja de puntetes per treballar una mica bessons. 10 puntetes. 8, 7, 4, 3, 1 i fora. Vale, perfecte. Escalfament, escalfament fet. Ara el que toca és 6 minuts sense parar de fer feina. Vale? Només hi ha 3 exercicis i de cada exercici 20 repeticions. Vale? Primer exercici. Jumping jacks. Vinc aquí, desplaço i aquí. Vale? Segon exercici. M'assentaré. El que vull que feu és flexiono genoll, estiro. Flexiono, vaig a terra. Flexió, extensió, flexió, extensió. Vale? 10 amb una cama, 10 amb l'altra. 20 total. I l'última, agafo goma, material i 20 obertures. Vale? Són aquests 3 exercicis. 20 repeticions de cada exercici i 6 minuts sense parar. A veure quantes voltes podem fer, a veure quantes sèries podem fer. Vale? Vale. En 10 segons comencem amb els jumping jacks. Vinga, intentem arribar a 2 sèries completes, sí o sí. 3, 2, 1 i perfecte, seguim.
Vinga, vinc. Cinc. Deu. Ens queden 8. 7. 6. 3. 2. 1. Segon exercici. M'assento. Important. Flexiono. Flexió, extensió. Flexió, extensió, flexió, extensió. 10 amb una cama i l'altra. Portem 4. 5. 7. 2 més. I canvi de cama. 10 amb l'altra. Flexió, extensió, flexió, extensió. Respiro, eh? No es boca. Ens queden 5. 4. 3. 2. Una més. Vale. Següent i últim exercici de la primera sèrie. Obertures amb la goma. Esquena ben recta, estiu braços. I som-hi. Fem 20. 3. 4. M'apropo perquè em veieu. La goma tensa. Sí. Jo aquesta la faré, Alba, perquè em fa mal el... El canell? Sí. Peso sense la goma. Aquí. Vinga, va, fem 10. 8. 5. 4. 3. 1. Perfecto. Segona sèrie. Comencem. 20 jumping-jacks. Vamos. Ens queden 3 minuts i mig. A veure si arribem a la tercera sèrie. 5. 10. 9. 5. 4. 2. 1. I fora. Segon exercici. Pujo com a cavall. Estiro. Flexiono i torno a posar. Vinga, 10 i 10. 3. Si veieu que no podeu fer 10 seguides amb una cama, envieu. Ho feu alternat. 6. 7. 9. 10 i canvio. 10 més cap a l'altre costat, cap a l'altra cama. 3. 6. 7. 9. I 10. Perfecte. Últim. Ens tenen 2 minuts. Som-hi, va. 20 obertures. Vinc aquí i faig 20 obertures. Vamonos. 3. Estiro els braços. Esquena recta. 10. 5. 4. 1. Fora. Tercera sèrie. Minut i mig per endavant. Jumping jacks. Vamonos. Fem 20. Sigo, sigo, sigo. Vaig treure la samarreta.
5, 4, 3, 1, a 50 segons. Hem de fer canvi. Flexió, extensió, flexió, extensió. Sí? Vamos. 1, 2, 3, 7, 9 i 10. Canvi de cama. Important que la coixa no toqui el seient, eh? Aixeco això allà amunt, estiro i torno a baix. Vamos, agarra en 5, 4, 3, 2, 1. I se acabó. 6 minuts sense parar de fer feina. Tenim 2 minuts per descansar, per recuperar. Vale, us vaig explicant. Ara hem fet una mica més de canya. Ara farem també 2 sèries de 3 exercicis, 10 repeticions de cada exercici, però ara és com la calma. Vale? Per la tercera part de força, tornar a fotre-li una mica més d'intensitat. Vale? Vale. O sigui, escalfament, pugem una miqueta, recuperem i pugem una miqueta per acabar aquí. I després ja estiraments. Vale? Per tant, 2 sèries, 10 repeticions. Si tinc peses, peses. Si tinc goma, goma. Anirem... curt de bíceps. Vale? Si tinc pesa, vinc aquí amb les peses i s'acabó. Si tengo la bolsa de la compra que just he anat a comprar, doncs les aprofito. Si no, doncs mira, dos tetrabrics de leche. Si no, jo que tinc goma, la passo per sota de la cuixa i aquí ja tinc la resistència. Cadascú, segons el seu material. Segon exercici, flexions. M'aixecaré, aniré a la columna, bueno, a la columna, vosaltres a la paret, i farem 10 flexions. Vale? Si veig que no puc anar a tapar la paret perquè no tinc espai, el que sigui, agafo el material i faig el mateix gest. Vale? Tercer i últim exercici. M'aixecaré o també puc fer asseguda, mans al clatell i abdominals. El pols ha de tocar els genolls. Vale? Respireu bé i treballeu amb abdominals. Si no puc fer dret o dreta, lo mismo, però al seient, a l'assiento, vale? Ara és com la calma, eh? Així que... vámonos! Sí? Tothom preparat per fer el primer de curl de bíceps, cols els enganxats al cos i porto els punys a les espatlles. Som-hi, va! 2, 4, 8, 9, 10, anem a per les flexions. Les mans. Sí? I som-hi, fem 10. 2, 6, 7, 9, 10, anem a per l'últim exercici, el dels abdominals. Sí, mans al clatell i vaig a tocar el genoll amb polze. Sí? Som-hi. 2, encara que no arribi a tocar-me el genoll amb el polze, intento tocar el moviment. Sí? Que no sigui ràpid, que sigui lent. Que disfruteu els abdominals com fan feina. 3, 2, 1. Tornem a començar. Segona sèrie. 5 segons. Un exercici curt de bíceps.
10 segons, preparats, preparades. 5, 4, 3, 2, 1, vamos. Els colzes enganxats al cos i flexió en uns colzes. Cinc, quatre, dos, un, fora, me'n vaig a les flexions. Preparats, preparats, fem, un, deu. Cinc, sis, deu, últim exercici, el dels abdominals, vai a tocar colze amb genoll, vamonos, dos, quatre, sis, 9 i 10. Perfecto. Perfecte, descanso dos minuts més, segona part feta. Després d'aquest descans ve la traca final. Ja, vale. Vale, va. Última part, vale? Abans dels estiraments, 7 minuts. La mateixa dinàmica que abans, 7 minuts sense parar de fer feina. Vale? En comptes de 20 repeticions, ara són 12 repeticions, però els exercicis canvien, vale? A veure què tal. Primer exercici, sentadilles. Qui pugui, sense agafar-se enlloc els peus a l'entrada de les espatlles, ja ho sabeu, m'ajudo dels braços per tenir esquena recta, sentadilla, pujo, baixo. Si veig que perdo l'equilibri, m'agafo a la cadira. Vale? Si veig que encara puc fer feina, més feina, agafo la pesa, sentadilla, me sento i m'aixeco. Vale? Amb la pesa. Diferents tipus d'intensitats. Farem 12. Segon exercici, agafo la pesa o, si no, el material que tinguem i d'aquí cap amunt. Ja l'hem fet bastants cops. Pres de ombros. I últim exercici, que el vam fer encara va quedar en trenos. Sentadilla y somerivací movimiento. M'assentaré aquí i aguantaré aquí uns segons. Vale? Si veig que no tinc res, agafo a la cadira, m'assento i volo fins a baix. Vale? Aquests són els tres exercicis que farem durant 7 minuts sense parar. Vale. 10 segons i comencem per les sentadilles. Vale? Si puc, les sentadilles les acabo amb puntetes per treballar també bessons. Sí? I així carregar una mica més a l'ascensor. 10 segons. 5, 4, 3, 1, i vamos. 1, 2, 3, 3, 4, 7, 8, 10, i 12. Perfecto. Segon exercici. Agafo el material que tinc i l'aixeco cap amunt amb força. Dos. Cinc. Sis. Nou. Onze. Dotze. Tercer exercici, sentadilla isométrica, movimiento. M'agafo la cadira o vaig a la paret i aguanto aquí amb el cul abaixat. 12 segons. 5, 4,
3, 2, 1. Segona sèrie, ens queden 5 minuts 40. Vale? Tots a sentadilles i acabo de puntetes. Sí? 3, 2, 1 i canya, va. 1, 2, 5, 1, 2, 1 més, vale? Agafo material. Vamos. Uno. Dos. Cinco. Diez. Once. Doce. Em vaig pel tercer exercici, aguantar amb el cul a baix 12 segons. Vale? Vamos. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Vale? Ens queden 4 minuts. Tercera sèrie. Sentadilla i acabo de puntetes. 12. 1. Esquena recta, eh? Intento ajudar-me dels braços per mantenir l'esquena recta. 11. I 12. Segon exercici. Perquè no queda res. Vamos. Uno. Dos. I 12. Perfecto. 12 segons, ens queden 3 minuts. Lo bajo. Vamos, 12. 11. 10. 9. 8. 7. Pesa els talons. 3. 2. 1. 2 minuts i mig. I quasi. Bueno, sentadilla. Un per la quarta, eh? Estem fetes unes fies. 4, 5, 6. Intenteu respirar, nas, boca. 11, 12. Segon exercici. 12. Ens queden 30 segons. 30 segons que aguantarem amb isomètric aquí. Vale? Vale. 3, 2, 1 i canya, va. 30 segons. Aguanto aquí. Sense moviment. Baixo cul cap a baix i aguanto. Cames fortes. El pes en los talones. Vale, aguantem, aguantem, aguantem. 15. 10, 9, 8. Sigo, sigo, sigo. 5, 4, 3, 2, 1. I se acabó. Vale, boníssim. Buenísimo. 4 sèries ben fetes, eh? Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. Estiraments i se acabó lo que se daba. Vale?
Vale. Si l'hem pogut canyar, farem els estiraments una mica més llargs que normal. Sí? Per tant, segons a terra, una cama avançada, de la cama avançada, tira endavant. Sense aixecar el taló. Que us estiri el bessó. Poc a poc, la cadera i els genolls cap endavant. Sense aixecar el taló. Enviu la cama. Vale, a veure què tal aquest. M'agafo i vaig intentar agafar-me el turmell. Si veig que no arribo, l'altra cosa seria estar estirant del terra y intentar agafarme, pero ahora no. Yo la pongo encima, el pie encima de la silla y entonces me vale, lo... Vale, perfecto. Mira la cama. Ay. Y veis que no, cama aquí radera. Vale, canvi. La cadira me la poso al costat. La cama que està més lluny de la cadena creua per davant i vaig estirar-me. Sí, vale. Sempre la mà o a la paret o a la cadira per no perdre l'equilibri. Esquena recta i estiro. Vale, canvio. La cama que està més lluny de la cadira creua per davant i m'estiro. Vale, perfecte. Segon exercici, o drets o dempeus. Recolzo el taló, no es veu? Recolzo el taló i vaig intentar tocar la punta. L'altra cama al costat, una mica flexionada. Si veig que perdo l'equilibri em mereix el que sigui, ho faig assegut o sentada. I també la cama, el mateix. Taló, la punta cap a mi. I vaig intentar tocar. Vale, perfecto. Anem ja. Ara sí, ens assentem. Anem ja al tren superior. Creu per davant. Ai, 10 cercles. Canvio de sentit. I canvio de braç. Fem 10 cercles cap a un sentit, després cap a l'altre. Vale, mans al clatell, estiro bé el pit enrere i m'amago. Poc a poc, estiro bé el pit.
Fem dos més. Vale, anem pel coll. Vinc aquí, el braç que no fa res, com si volgués tocar al terra. Canvio. Un últim cap a baix. Vale, perfecte. Faig dues circunvolucions, a poc. Puc canviar de sentit. Perfecto. I anem a fer les tres respiracions. Sí? Ja sabeu, agafo el màxim d'aire possible pel nas. Vale? Acompanyo amb els braços. I vamonos. Agafo el màxim d'aire possible. Quan ja no puc més, vaig buidant a poc. Buido, buido, buido per la boca. Quan he buidat tot l'aire, torno a començar. I una última. Quan ja no arribo més, deixo anar tot l'aire a poc. I ja està. Ja està, superado. I aire. Bé, molt bé, molt bé. Ja sabeu, si voleu no fer la segona part, i la tercera part de força i no està castigades, doncs dieu-me peticions de música per poder-les ballar, i si no, doncs aprengar. Ja porteu dues setmanes. Ets dolenta, Alba, que dolenta. I així... És dolenta, és dolenta. Deixo de gravar, eh? Vale.